Comentem ara, tenim oportunitat de fer-ho amb els nostres contertulis, doncs l'entrevista que acaba de fer-li l'Ariana al ministre Montoro. S'han dit moltes coses. Per fi sembla que els farmacèutics sí que cobraran el pròxim dia 16. Estem parlant d'aquests 416 milions d'euros que havien de venir per dues vies, el Fons de Liquiditat Autonòmica, també el Pla ICO de proveïdors. Sembla que a partir del dia 16 podrien començar a cobrar totes aquestes factures pendents. Estem parlant del novembre-desembre de l'any 2012, del maig i setembre del 2013. Són 100.000 euros de mitjana els que cada farmacèutic perd i no té, i que a més ha de demanar uns crèdits en moltes ocasions, uns interessos dels quals ningú li pagarà. En fi, que els ànims per part dels farmacèutics estan que trinen. Primera resposta en aquest sentit, doncs que a partir del dia 16 cobraran, però s'han dit moltes coses. La consulta, no hi haurà consulta, la Constitució és a... Els interessos podrien descomptar de la factura d'Hisenda, eh? De la declaració de la renda de cada farmacèutic. És una despesa necessària, vull dir que... Sí, perquè ells sempre ho estan reclamant, estan dient que aquests interessos que... I sobretot, aquí l'important és fer una acció corporativa des del punt de vista del col·legi, no farmàcia per farmàcia, sinó que ha d'haver una política en bloc, no? Bé, comencem per on vulgueu, Joan. Només un detall, per acollir-te a l'ICO has de renunciar a reclamar els interessos. No, ja. Però això, clar... Segur que ja ho tenen estudiat. Fas una renúncia explícita. No, però això és com... Aquests contractes d'adhesió que són manifestament il·legals. És com allò, quan compres el bitllet d'Ibèria, us en recordeu, no? Sí. Vostè somet als jutjats de Madrid. Perdoni, jo visc a Múrcia o visc a Betanzos, vull dir que no. Ho diu el contracte, sí, però clar, són aquestes batalles que s'han d'anar donant i això pot fer més una corporació com el col·legi que no farmacèutica. Jo sobre l'entrevista, si em permeteu, diria que l'he trobat situada entre el budisme i el cinisme. El budisme perquè el ministre s'ha anat repetint una sèrie de mantres, diríem, ya hemos salido de la recesión, los territorios no pagan impuestos, los pagan las personas, ho hem sentit milions de vegades, no? No tengo más dinero. La prioritat és salir de la crisi, no aquestes farandajes de la consulta, això. Aquesta és la part budista, per mi, de l'entrevista. La part cínica és tota la resta, no? La part cínica és el frau fiscal com si no anés amb ell. O sigui, ha parlat del frau fiscal com qualsevol de nosaltres, amb la mateixa distància i no implicació que qualsevol de nosaltres. Després hi ha hagut un moment gloriós que és quan ha dit, per fer aquest joc de mans que el finançament autonòmic no és el finançament de Catalunya, sinó el finançament de la Generalitat, és a dir, que segons ell l'impacte que té sobre la vida de les persones les transferències que fa l'Estat a la Generalitat, que això no té cap importància, hi ha molts catalans que apenas usen los servicios públicos. Per tant, es veu que hi ha molts catalans que ni circulen per les carreteres, ni van en tren, ni amb autobús, ni amb res, ni fan ús de l'ensenyament en cap dels seus nivells, ni fan ús de la sanitat en cap de les seves formes, ni fan ús dels serveis socials de cap manera. Home, extraordinari, no? Deuen viure en els llims, que es diu, no? Bueno, escolta, la inversió pública, per tant, no té cap importància i les balances fiscals són un detall menor, són una cosa, bueno, això no té... Per tant, insisteixo, entre el budisme dels mantres i el cinisme de la barra més descarada. M'ha donat la sensació que posava fins i tot més l'accent en aquella persona que si un dia hi va al lampista o al treballador demana que li facin sense IVA que no pas en els grans fraus fiscals. No, sí, però a més amb tot el comentari de tertúlia. Aquí hi ha una retòrica que alguns economistes i altres opinadors i pensadors han posat sobre la taula, que és que aquesta crisi sobretot es sustenta amb la construcció d'una assumpció de responsabilitat i culpabilitat per part de la ciutadania, que és d'alguna forma la responsable de tot el que està passant per haver abusat dels serveis socials. Hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Hem viscut per sobre, pam. Per tant, ets tu el responsable, ets tu la responsable en relació a l'IVA. Jo crec que ell ha assumit molt bé i crec que hi ha també un economista aquí que ens pot fer una valoració més substancial sobre la intervenció, però jo crec que en general ha seguit insistint en aquest mantra, és a dir, en aquesta frase, en aquesta a priori de que, de fet, la responsabilitat segueix sent de la ciutadania, de les persones que no hem sapigut gestionar bé les nostres perspectives. El fet que Catalunya tingui o no accés als mercats és una cosa que és neutra, és objectiva, està en una campana de vidre, ningú
ningú, no hi ha cap tipus d'influència de cap mena per part de ningú, i en canvi tots sabem que la valoració de les agències respecte a les capacitats de les economies i a les possibilitats de les economies de finançar-se tenen també espais de decisió que van molt més enllà del que nosaltres ens podem imaginar. I després hi ha una cosa que m'agradaria que es comentés des d'una perspectiva econòmica. Ha tret molt pit, a part de culpabilitzar una vegada més a tothom, ha tret molt pit d'una qüestió que a mi crec que va contra tota lògica, que és considerar que estem sortint de la crisi sense inversions. És a dir, l'Estat com si diguéssim, no ha netejat el pis, no ha pintat les portes, no ha arreglat les finestres per on s'ha colat temporals i ventades i de més, sinó que aquí no estem fent inversió. Les inversions, en tot cas, que corrin a càrrec de lo privat, amb el que això vol dir, és a dir, deixar, en definitiva, en mans de l'Estat, és a dir, culminar la situació de desregulació, per tal que, evidentment, això sigui una mica un berenar diguem-ne, de fures, no? És a dir, aquí ho desregularitzem tot, no cal fer inversions, aquí la iniciativa privada, i escolta, aquest no és el model que d'alguna manera creiem i creuen de manera sensata que ens ha de permetre sortir de la crisi amb dignitat, perquè, clar, a veure, sortir de la crisi, ja n'estic tipa també d'aquesta, què vol dir sortir de la crisi? Jo vull saber com surto de la crisi i, per tant, exigeixo la responsabilitat social i la responsabilitat que d'alguna manera també es planteja o es va plantejar ahir a la tarda en el Parlament de Catalunya en la valoració, en la discussió sobre les responsabilitats de Bankia o d'altres institucions financeres. És que el ciutadà té la percepció que surt de la crisi quan per fi pot arribar a final de mes. Perquè si no hi ha recessió i tots ens en felicitem, però tu això no ho perceps de cap de les maneres... Però aquest arribar a final de mes hem de veure en quines condicions hi arribem. Paral·lelament està havent-hi tota una discussió, un desmuntatge absolut de tot el que fa referència als espais de regulació. Ja no parlo que també podria parlar de drets, sinó els espais de regulació que intenten precisament plantejar la possibilitat de que aquest desequilibri del que ell parla entre els diferents nivells contributius, l'Estat és responsable, amb una societat democràtica, radicalment democràtica, que és la que volem, és responsable també, o les institucions són responsables, d'equilibrar aquesta desigualtat. La gent té percepció que surt de la crisi quan té feina per ell, pels seus fills, quan té una perspectiva mínima de futur. Anton, un anàlisi econòmic de l'entrevista al ministre. Sí, con el ministro Montoro realmente la oratoria no es la mejor virtud que tiene el ministro Montoro, ¿no? Y a veces es complicado intentar comprender lo que está diciendo. Pero en términos económicos, yo creo que deberíamos acostumbrarnos a decir que hemos salido, aunque a él no le gusta, hemos salido técnicamente de la recesión, pero no hemos salido de la crisis en modo alguno. Es una realidad diferente y lo que estabais diciendo hace un momento es verdad. Hasta que la gente, hasta que el desempleo no baje de una forma sustancial y que una gran parte de la población comience a contemplar que mañana existe, es decir, que hay una expectativa de mejora, hasta ese momento no se puede decir que se ha salido de la crisis. En ese sentido es bonito como un país como es Estados Unidos, el presidente del Banco Central, que allí se llama la Reserva Federal, dijo de manera explícita que la Reserva Federal de los Estados Unidos, es decir, el Banco Central, sería nuestro Banco Central Europeo, hará todo lo necesario durante el tiempo que sea necesario hasta que el desempleo, dice, baje del 7,5. Esa es una definición de salida de crisis para Estados Unidos. Dice, mire, cuando el desempleo llegue a este punto, ahí comenzaremos a decir... Claro, eso es lo que nos deberíamos un poco acostumbrar en el lenguaje ahora de los próximos meses, ¿no? De salir de la recesión es importante. Y hay indicadores muy claros, señales muy claras y diversas que apuntan a que se ha salido de la recesión, como ya se había salido a mediados del 2010 y lo estropearon los gobiernos europeos. Esperemos que ahora no lo hagan, ¿no? Pero, ¿qué me gustaría señalar? Además de lo que acabo de decir. El ministro dice, bueno, y poco a poco iremos viendo, utilizó la palabra marea como una balsa, como una mancha de aceite.
Eso sería lo deseable, pero deberíamos prever la posibilidad de que eso no ocurra, es decir, que la mejora, en vez de extenderse como una marea, se acumule como en un vaso, ¿no? Es decir, y no rebose ese vaso. Eso es posible. Sucedió ya a mediados de los años 80, en la salida de la recesión de los años 80, cuando de pronto, con palabras de un ministro de la época, dijo aquella frase de España es el país donde uno se puede hacer... Es más fácil hacerse rico. Más fácil hacerse rico. Y especular. Naturalmente, algunos comenzaron a hacerse ricos. Sí. Es ese vaso que digo, pero los demás no. Y eso saltó en la sociedad española con la huelga general de diciembre de 1988. Por lo tanto, deberíamos ser cautos ahora, y el ministro también, en primer lugar, ser cautos y prever que esas señales que están diciendo que algo mejora, acompañar esas señales con políticas que permitan realmente esa marea y que no se nos acumule en forma de vaso, porque eso yo creo que es un riesgo muy probable, no diria, però con una probabilitat important. Alta. Albert, què t'ha semblat? A veure, puc fer un apunt sobre una cosa que ha dit l'Anton, perquè ho ha deixat, ha centrat i... S'ha de rematar. No, perquè el Banc Central Europeu pugui fer el mateix que fa la Reserva Federal, aniria molt bé que els europeus li canviéssim el mandat que li hem donat al Banc Central Europeu. Per tant, el moment de pensar en això que ha dit l'Anton, molt ben dit, és el dia 26 de maig, quan anem a votar a les eleccions europees. Ho dic perquè, si no, és veritat que no som responsables de tot, però no ens podem desresponsabilitzar de tot. És a dir, els que vulguem que el Banc Central Europeu tingui com a prioritat la creació d'ocupació i no només el control de la inflació, el dia 26 de maig hem de mirar-nos bé a qui votem, perquè ho podrem decidir, i això és així. Respecte al ministre, jo he tingut la sensació que les preguntes eren del segle XXI i les respostes del nodo. No sé si era perquè ho estàvem veient a través d'una pantalla, però, clar, a mi em sembla que ha dit 3 barbaritats bastant grosses l'any 2013. La primera, ja l'ha dit el Joan Culla, és a dir, els impostos els paguen les persones, però els serveis públics es donen als territoris. Les carreteres estan situades en un lloc. A un senyor d'Extremadura no li serveix de res que a Martorell hi hagi un gran hospital. I a un senyor de Martorell no li serveix de res que hi hagi una escola fantàstica a Baracaldo. Per tant, potser que comencéssim a parlar de les coses com són i com es produeixen i del problema que tenim en aquests moments, que efectivament abans la gent pagava impostos on vivia i per tant es reequilibrava, ara es paguen impostos on no es viu, l'amo de l'empresa no viu al mateix lloc on viuen els treballadors i per tant tot això ha canviat. Segona barbaritat, la inversió pública no té res a veure amb el funcionament de l'economia. A mi em sembla molt bé que ell no sigui partidari dels estímuls fiscals, però que a l'estat espanyol, amb els impostos que paguen tots els ciutadans espanyols, inclosos els de Catalunya, no hagi construït un ramal de carretera perquè un pobre xino que ha invertit 60 milions d'euros al port de Barcelona pugui fer passar els camions per treure les mercaderies que ha portat des de l'altra part del món. Resulta que és molt més fàcil portar un contenidor des de Xina a Barcelona que portar-lo de Barcelona al tren, del port de Barcelona al tren. Resulta que es poden passar tots els impediments i això em sembla que té a veure... O el corredor mediterrani, no? I després m'ha recordat, quan ha parlat del nou sistema de finançament i dels farmacèutics, un article que publica avui el Josep Fontana al periòdico, que diu Los amos del cortijo, no? És a dir, clar, aquest senyor parla de la hisenda pública espanyola com si fos la seva cartera, la seva xequera, no? Diu, esto lo he pagado, esto no lo he pagado, esto se lo he regalado, esto no sé què. Escolti, comenci'ns a tractar a tots, no ho demano només per Catalunya, sinó a tothom,
amb una mica d'adultesa, no? És a dir... Com a ciutadans, no com a súbdits. És evident, a més, el silogisme que ha fet, no diu, no, yo no fijo las prioridades, pero claro, pago yo directamente para que no paguen otra cosa i la prioricen. Per tant, està fixant les prioritats. És més, tampoc les ha fixat ell, les ha fixat la senyora Merkel, que ha fet una llei que diu que la primera prioritat és pagar els interessos, la segona és pagar el deute, la tercera és pagar els salaris públics, la quarta és pagar el no sé què, i la cinquena és pagar els proveïdors, que els pobres farmacèutics són proveïdors. I tant. Per això fins i tot ha reconegut que no té un criteri molt concret sobre si s'ha de compensar o no la Generalitat i que per això ha reconegut ell mateix que a vegades és ambigu. Ambigüetats que, en el cas dels farmacèutics, va fer que la setmana passada, no l'altra, hi hagués aquell malentendido que va dir ell. Això forma part de la política d'escanyament. Vull dir, ell és prou cínic com això és la política d'escanyament. Clar, no te la diré aquí. És que part de la meva feina és escanyar el personal, no? Això no ho dirà. Jo agafaria l'últim... Estic d'acord amb el que diu, jo agafaria l'últim que has dit tu. Ho he dit diverses vegades. Jo pago mi dinero. Perdoni. No tengo dinero. O no tengo dinero. Perdoni. No. Perquè una part d'un botó d'una jaqueta l'he pagada jo amb els impostos. Clar, vull dir que si anem així, clar, vull dir... els que paguem impostos, que això és una altra història, amb la qual enllaço. Ell, del frau fiscal, ha sigut una cosa d'insult. S'hablava el Ministeri d'Agricultura de Zimbabue. Ha donat la mateixa resposta que donaria el Ministre d'Agricultura de Zimbabue al frau fiscal espanyol. A més, però ha donat una notícia. Admet els 80.000 milions, és a dir, el 8% del PIB. No és poca broma, eh? O sigui, no ha discutit, perquè altres vegades... No, home, no. Ho ha acceptat sense problema. Clar, que el 8% del PIB sigui frau fiscal, estem en unes categories... És més que el rescat bancari, per exemple, no? I després ha dit, no, i hem recaptat, impostos a les empreses. Ha dit 4.300 milions, 4.800 milions d'euros. Jo, qualsevol afirmació que digui aquest senyor me la crec, perquè avui llegeix a la premsa econòmica i diu que una altra vegada l'Eurostat ha tornat a estirar les orelles al Ministeri, que és ell, Economia, que és el carregat de les estadístiques, però no se les creuen. Ells que en saben també de números, intenten recuinar les estadístiques i les comptes no surten. Clar, quan diu, estem sortint de la crisi, 0,1, la possibilitat, i tu, Anton, ho saps, la possibilitat d'un petit error de càlcul amb un 0,1, que sigui un 0,1, un 0,1, o un menys 0,1. Vull dir, sense tampoc, perquè hi ha moltes coses d'apreciació. I després, clar, això de la crisi no, és que són dos semestres cap amunt o cap avall. Però és una convenció acadèmica, econòmica, vull dir, no respon a cap llei, podria ser 3 mesos, 4 mesos o 4 anys. I diu, i sortirem de la crisi. Home, jo crec que tot apunta que no. És a dir, que deixarem potser de continuar perdent, però que la màquina, perquè tot apunta precisament a una gran estagflació. El cas del Japó apunta bastant per aquí, o hi ha moltes tendències. I també els economistes dieu, també és un acord, diguem-ne, tècnico-acadèmic, no respon cap llei, que el creixement és a partir del 2% del PIB. Clar, amb un 1% del PIB no crees suficient... És un creixement vegetatiu, no és un creixement d'anar cap endavant. Si em permeteu, fins aquí parlem del que ha donat de si l'entrevista amb el ministre Montoro. Ara fem una petita pausa perquè de seguida tindrem oportunitat de parlar també del que ha explicat en relació amb la consulta, ara que sabem que diferents partits, Convergència i Unió, Esquerra, Iniciativa i la CUP, han decidit demanar autorització per fer aquesta consulta a través de l'empara de l'article 150.2 de la Constitució. Què ha dit el ministre? 2 minuts i l'escoltem. Fins ara.